pujar un altre vídeo que fa temps que no pengem i així, però bueno, estábamos en ello. I venim amb la xuleta així perquè... Perquè no sabem configurar la impressora i no hem pogut imprimir el guió. Que se'ns ha desconfigurat el wifi i ara... Bueno, és igual. En fi, que anem a parlar de per què fem el festival de final de... Eso. Sí, és que resulta que hem pensat que era bo fer un vídeo sobre això perquè veiem que en alguns pares això els hi genera alguns dubtes i a les criatures els hi fa una barreja entre d'emocions i sentiments, que algunes coses venen dels adults i se sumen a les que ja tenen ells d'inseguretats i aleshores nosaltres volem posar llum a la foscor. Posem llum a la foscor, posem. A veure, comença. Sí, anem a començar. Quan vam obrir l'escola... Fa molt temps. Sí, fa molt temps. Vam decidir que faríem el festival, que faríem festival. El primer any vam fer una petita mostra perquè eren poquets alumnes aquí a dins de l'escola. La vam liar molt parda. Perquè van començar a venir tots, els pares, els avis, els no sé què, els no sé quantos, i després a l'espai de poc, a mig del carrer, tothom traient el cap, bueno, o sigui... Sí. Que no podia ser. No, i vam decidir, a veure, això ho hem de fer ben fet i a partir de l'any que ve fem un festival fet i dret, dintre de les nostres possibilitats econòmiques, de les possibilitats econòmiques dels nostres alumnes, però fem un festival ben fet. Amb cara i ulls. Que la gent tingui espai, pugui estar tranquil mirant el seu familiar i no penjat de la finestra o amb uns prismàtics allà des del mig de la carrera. No podem. Aleshores, us anem a explicar les raons per les quals nosaltres pensem que és molt important fer un festival. Hi ha diverses i les posaré, o sigui, les diem a mesura que anem fent, no perquè siguin unes més importants que l'altra, és que no podem dir les 4 totes a la vegada. Exacte. Primera raó que surt aquí, que tenim aquí apuntada, és que el circ és una art escènica, senyores i senyors. No és un esport, no és només exercici físic, és una art escènica. Aleshores, què passa? Pues que s'ha de fer una presentació com els gimnastes fan competicions o els futbolistes fan campionats i fan partits i tot això. I ja, Exacte. O sigui, la part d'actuar davant del públic és una part necessària, com ho és en la dansa o com ho és en el teatre. El públic es necessita perquè hi hagi art dels... Aleshores, exacte, sí, que nosaltres volíem ensenyar a actuar als nostres alumnes com a artistes de circ, amb la qual vam pensar que almenys un cop a l'any hi havia d'haver-hi una pràctica davant de públic, d'acord? Un exercici més de classe, el que passa que és un exercici que anem a un teatre on sigui a fer la funció. I ens vestim, i ens maquillem, i ens disfressem i ens ho passem molt bé. Exacte, sí, perquè bàsicament es tracta d'això, d'aprendre, però d'aprendre de forma divertida. Després, hi ha una altra cosa. Nosaltres pensem que les famílies han de... Sí, i com que sí que és veritat que molts a vegades els veiem que traieu el cap a veure què fan i així, que està molt bé, però des de fora... 2 minuts, així tampoc veus exactament el que fan. Exacte. Una vegada una mare, fa primer any, jo crec, ens va venir i ens va dir: ostres, ens agraden molt venir a veure la mostra perquè hem entès tot el treball que feien, perquè des de fora moltes vegades el que es veu és un caos de nens anant amunt i avall, amb una fulla d'activitats, que aquest fa això, aquest fa allò, i quan veus a l'exercici final entens tot el que passa allà dintre. Però tu ho veus, és un penjar, l'altre fes no sé què, l'altre és un sobre de... Exacte. Sembla un caos i en canvi quan veus tots els resultats i tot veus quin ordre hi ha i per què es fan les coses de determinada manera. Ara ho hem dit. Després, què més? És un repte pels alumnes i ho sabem que és això. I pels pares també. I pels pares també, sí. No ens deixem enganyar, o sigui, pels pares també. Perquè a vegades els alumnes, ells mateixos ja tenen inseguretats i així, i a vegades els adults també en tenim i els transmetem a les altres persones. I l'uno per l'altre i la casa sin barrer. Bàsicament, el que ofereix això és una oportunitat d'estar davant una oportunitat d'aprendre a gestionar, és una oportunitat de preparar-se per una funció i tenir unes eines bàsiques, una tècnica bàsica d'actuació, no perquè necessàriament tothom hagi de sortir artista, sinó perquè això és absolutament necessari a la vida moderna. Per exemple... Si has d'anar a fer un treball de recerca i has de fer una presentació,
un treball de final de carrera, o de màster, o de FP, o del que sigui. Vols ser professor i necessites estar davant de gent. Vols ser, jo què sé, un físic i has de presentar alguna cosa. Vols ser peluquer i necessites estar davant de la gent per parlar amb ells. Tota la gent que treballa de cara al públic, que n'hi ha ple de feines a les que contínuament estàs de cara al públic i això t'has d'aprendre a gestionar. I a vegades penses, no, ja seran grans i ho faran. Les coses, si les aprenen de petits, tot això que ja tenim. A més, que és més fàcil perdre la vergonya amb 3 anys que no amb 20, perquè els traumes que diuen se van acopilando, se van d'això. Exacte, la motxilla es va fent grossa i al final costa de portar. I una cosa amb 3 anys no té el mateix impacte que amb 20 anys. Exacte. I us volíem dir especialment pels més petits, que de vegades ens fan una mica de patir perquè és la primera vegada que actuen. Jo us diem des d'aquí, animeu, sigueu molt positius. Qualsevol avanç que facin, o sigui, ja només que vinguin disfressats, planxats, pentinats i pintats i es posin davant del públic. Això ja és molt. Això ja és que ja és tot. O sigui, tot el que sigui després ja és... Ja és nivell 10, val? A poc. O sigui, primer vine, et presenta, tinguis la barra de posar allà. Ja anirem veient que ens podem enfilar amunt dalt d'un trapezi i que tothom ens vegi, a poc. Sí, sobretot dir-los que ho han fet molt bé, que estan molt guapos, encara que només hagin sortit i s'hagin quedat així al mig, pasmats com una antorxa així. Que els hi passa, es queden així, sí. Però bueno, al sortir... Han sortit. Sí. Ai, que bé que ho has fet, ai, que no sé què, ai... Saps? No comencem... Ai, és que no t'has pujat a la tela, ai, no d'això. No, o sigui, positiu. Ai, que bé que ho has fet. Exacte. Després, una altra cosa molt important és que ens dona una data d'entrega. I això és superimportant. Per què? Perquè és la mateixa raó que moltes vegades. Per què hi ha exàmens a l'escola? Doncs per això, perquè et dona una data d'entrega. El dia 20 de juny de l'any 2026 hem de presentar un número de trapezi. I tu treballes amb un objectiu. Amb aquesta i aquesta figura. Ai, és que no em surt això. Vull que em surti. Vale, doncs treballem-la. Exacte. I llavors et poses les piles. Si no, què passa? Bueno, surt, ja demà. No em surt, la setmana que ve. No em surt, no sé què. No, o sigui, et dona un... M'ha de sortir això per tal dia. Tinc tants dies, vinga. Exacte. Practica. Exacte. I ja et dic, amb aquesta cosa que al final, si les coses no surten més bé o més d'allò, és igual. El cas és que aprenem, ens entrenem. Val? I les coses al final, com més entrenament tens, més capacitat tens després tu d'adult de gestionar totes aquestes coses que al final estem parlant de coses que si us aneu a parar un moment a reflexionar durant la vida, quantes vegades no tenim dates d'entrega, quantes vegades hem de fer un sprint final. Aleshores, aprofitem aquest espai, que és un espai on no t'hi jugues res, o sigui, no t'hi jugues ni el teu lloc de treball, ni la teva carrera a la universitat, no, és un entrenament. Ets un administratiu que estàs treballant no sé què i el dia tal s'ha de fer l'entrega dels jo què sé què, pel d'això, si no ho tens, et fan fora de la feina. Bueno, aquí no ho tenim, aquí no ho tens. Si fas més o fas menys, no et fan fora del lloc. No t'hi jugues res important a la vida. Exacte. Aleshores, nosaltres us animem molt ferventment en que aprofiteu aquestes oportunitats pels vostres fills i les vostres filles, que aneu amb aquest aspecte de que no és una presentació on tots hem de ser bonics i fantàstics, és un procés d'aprenentatge i és un moment més per practicar coses que després ens seran superútils per la vida quotidiana. I jo volia dir una cosa. Quina cosa? Dic que aprofiteu, ara que tenim la Fira de Sant Jordi, i sempre que tinguem fires i així, sobretot els més petitets, que sabem que els hi costa més, de que vinguin, de que s'ho vegin, que vagin veient el que és, el que fan, que vegin els grans, que també participin, també quan fem les exhibicions, que no són obligatòries, si no volen venir però s'ho estan mirant, doncs ja és un què. Després fem les coses aquestes, els tallers oberts, que estan allà, hi ha molta gent i sí, no se senten observats, però van agafant aquest ritme i van agafant aquesta cosa de, vale, estic davant de molta gent
hi ha molta gent a fora al carrer, m'estava mirant tothom, però no passa res. Exacte, i van veient que la vida és fantàstica i meravellosa. I que si al final... Sí, i els assajos aquests que posem... Sí, també, és veritat. Que si és que al meu fill li costa molt i fa vergonya. Bueno, que vingui, perquè així es troba amb els altres companys, es troba amb els altres grups, ja fa un primer contacte, moltes vegades ja es fan més o menys amiguets, pues estarà el fulano, estarà el mengano, es pregunten entre ells, i després també, quan ens ha passat alguna vegada, que hi ha algun que diu, si aquest és el fulano que va al casal de no sé què, o que de l'esplai de no sé quantos, que va a un grup així, i ja es coneixen, i en l'esplai, hola fulano, hola mengano, i es fan amics. I es fan el que diem nosaltres la pinya. La pinya. I en grup és molt més fàcil les coses sempre. En grup costa tot molt menys. Si heu arribat fins aquí, doneu-li like, subscriviu-vos al canal, deixeu-nos comentaris i perquè els creadors de contingut en català podem seguir subsistint, fer-li clap en el clap-clap. Moltes gràcies i fins la propera. Adéu, esperem no tardar tant. Adéu. Adéu.